El Javi Amores bueno, és el director, per qui no ho conegueu, del Clúster Català de l'Aigua, que ho diem en anglès perquè els coneixen a tot arreu d'Europa per la quantitat de projectes, és el Catalan Water Partnership, entre altres coses. Bueno, és amic i conegut de fa molt de temps a la comunitat indi i és una persona que tenim aquí al territori però que la coneixen arreu. O sigui que l'heu d'aprofitar i avui li he dit, escolta, m'explica'ns un llibre, i ha proposat un llibre molt relacionat, jo crec que des del punt de vista amb el que ell té. O sigui que, endavant. La veritat, molt content de ser a Girona. Jo he tingut la sort de poder participar en moltes edicions a l'Indi, i tampoc no per fer-ne publicitat, diguem-ne, però sí que per agrair que ens m'hagi convidat, però també per dir-ho, no? que jo crec que cada any munten un esdeveniment on es troba gent de perfils professionals molt diversos, de perfils, inclús diria, o a vegades d'orientacions polítiques molt diverses també, és a dir, que diguem-ne, pel fet que s'acullen un ajuntament no com avui, no treu que sigui ni d'un lloc ni de l'altre, i amb una preocupació comuna, no?, que és aquesta idea de que la indústria i la innovació passin al centre de les actuacions del país, de les ciutats, en general del conjunt de les comunitats, per fer que segueixi progressant. I a vegades una idea que a mi m'agrada molt, no?, que podem pagar les pensions del futur, la millor política social que es pot fer és aquella que es fa en base al creixement econòmic basat, en aquest cas, en la innovació o en la sostenibilitat i la redistribució, en tot cas, d'aquest creixement, no?, que és un tema que també dona molt de sí. Jo he tret aquest llibre que clar, jo li deia també a l'Àuria, també li he dit a en Pere i a l'Anna, i vinc de Taloner, perquè el que presenta un llibre de veritat és en Pere, que n'ha escrit un llibre, i jo només l'he llegit, que és una feina que, bueno, pots fer, en menys d'una setmana es pot llegir un llibre sense cap problema. En Pere va estar uns quants mesos escrivint el seu llibre, per tant. I és aquest llibre, Net Positive, d'en Paul Polman i l'Andrew Winston, i direu, bueno, i Xavier, per què has triat aquest llibre, no? Perquè aquest llibre, sota aquesta idea de net positive, no?, diu, ve a dir com podem generar un impacte net positiu amb la idea de que les empreses, sovint quan han parlat de temes relacionats amb la sostenibilitat, amb el retorn social de les activitats que fan o de la seva funció social i ambiental, sempre parlen en clau de reducció, de com puc reduir l'impacte que genero. I en canvi aquest és un llibre ambiciós en el sentit de que el plantejament que fa és va en una altra direcció, diu, no només he de pensar com redueixo l'impacte, sinó com torno més del que jo obtinc, no?, dels recursos, del territori on estic, de les ciutats on convisc, no? Per tant, penso que és una idea ambiciosa, més dita per aquí, no? És a dir, i crec que aquí també és el primer punt a comentar, en Paul Polman va ser durant 10 anys CEO d'Unilever, per tant, no d'una petita empresa, sinó una de les grans empreses de fabricació de productes del món, que coincideix el seu mandat amb els anys en què any rere any Unilever ha estat considerada l'empresa més sostenible. La qual cosa probablement és molt més difícil que, si posem per cas, per exemple en aquest llibre se'n parla molt de casos que tots coneixem com Patagonia, o companyies que estan en el seu ADN tenen la sostenibilitat, però que probablement és molt més complicat quan ets una gran empresa com aquesta. És, crec, un dels pocs empresaris que estava en el nucli dur que va desenvolupar els ODS. Per tant, també aquells ODS que ara tots en parlem i els trobem a tot arreu. No? I l'Andrew Winston és més un autor més acadèmic. Hauria de tenir en compte les del temps. Si veus que em passo, et dius que l'Andrew Winston és un autor més acadèmic, però el trobareu com un dels escriptors de diversos llibres sobre empreses, sobre competitivitat. I molt expert en l'àmbit de la sostenibilitat, tot i que és un llibre que parla molt de la part social. Jo potser també, com potser ens pot passar, no?, si som molt industrials, veurem en el llibre segurament moltes referències industrials. Si treballem en el sector públic, doncs hi podem trobar elements vinculats a com l'empresa i l'administració pública poden col·laborar. Si som, doncs, més de la sostenibilitat, jo hi veiem molts exemples de l'aigua molt interessants. I si esteu en temes d'agenda social, és un llibre que parla molt sobre com l'empresa té una funció social més enllà de la típica i clàssica de crear ocupació, etc. Per tant, el qui. El per què. Jo us ho deia, crec que és un llibre important entorn a que planteja un concepte que quan parlem normalment en temes de retorn de l'empresa o d'impacte, en el nou management, no?, si pensem en clau de management, i disculpeu-me si dic un viatge, també un punt acadèmic, en els darrers anys s'ha parlat molt de la idea, per exemple, de crear valor compartit
d'anar una miqueta més enllà del que seria la responsabilitat social corporativa, que eren aquells clàssics apartaments que estan a la perifèria de la companyia, que la gent li fa poc cas, no? I diu, bueno, mira, tant un cop a l'any ens ajudem o tornem al territori no sé quina activitat, però que no estaven en el nucli de l'estratègia empresarial. I durant els últims, diguem-ne, 10-15 anys, la idea o el discurs més dominant, que potser qui el capitalitza millor és Michael Porter. Michael Porter, qualsevol que s'hagi dedicat al món de l'empresa, és com Déu omnipresent, és el pare de la majoria de conceptes d'estratègia que a dia d'avui coneixem, cadena de valor, les cinc forces, l'avantatge competitiva, la pròpia paraula clúster, entesa com a concentració empresarial, la desenvolupa Michael Porter. I en Michael Porter fa 10 anys parlava de la idea de crear valor compartit, és a dir, que la idea de que l'empresa, a part de crear valor empresarial, era capaç de crear valor social o ambiental a la vegada i fins i tot guanyar diners amb actuacions que són bones en si mateix, i per tant que això feia un cercle virtuós en el sentit de seguir invertint en accions que poden ser positives, no? Però que era una idea sempre en el punt de, bueno, de reduir l'impacte, i en canvi aquest llibre fa com aquest pas més, és a dir, escolta, no podem estar pensant en com reduïm quelcom que ja veiem que el planeta no dona més a si. És a dir, és un llibre que està farcit de dades, d'indicadors, que ens expliquen de coses que en el món científic i la gent que tenim la sort, potser de, penso, no, l'Anna que està a l'IRTA, la gent que tenim l'oportunitat de parlar amb molts científics que estan en l'àmbit de la sostenibilitat i el medi ambient, ens expliquen de fa molts anys, no? La superació dels límits planetaris. El dia de l'Overshoot Day, és a dir, si tots els, com ens comportem i com consumim més recursos que el que la Terra és capaç de generar en un any, no? I que si tots visquéssim com a Dubai, doncs això passa el 10 de febrer. I si visquéssim com els europeus, doncs passa més o menys a meitats de maig. Però diguem-ne, el conjunt del planeta és incapaç de regenerar la quantitat de recursos que consumim. Quan s'hi afegeixen tots els països que estan creixent a dia d'avui, des d'Àsia a Àfrica, això fa insostenible. És un llibre farcit d'aquestes dades per explicar-nos que al final estarem treballant en un entorn que no podrà suportar el tipus de creixement al qual estem acostumats. És un llibre, també us diré, jo almenys al principi em generava molts dubtes. Per què? Estem parlant d'un llibre fet per un CEO o ex-CEO d'una de les grans empreses del món, i també us diré que quan comences un llibre i hi ha 30 i tantes persones que en parlen bé, de, com l'Al Gore, com gent, l'Anna Botín, perfils molt diversos, hi ha 4 prefacis, dues introduccions, i ostres, escolta, m'està intentant vendre tant el llibre que no sé si creure-me. Té alguns dubtes i té alguns elements de, segur, com el Pol no en sentirà, perquè aquesta gravació segur que no li arriba, no? Bueno. Que deu ser molt pretensiós pensar que podem criticar, no? Però sí que és veritat que és un llibre, per exemple, no parla de petita i mitjana empresa, és un llibre que sempre parla en clau d'empresa molt gran, d'escala, d'una escala de canvis en la qual el paper de l'empresa petita sempre es queda curt, no? Perquè precisament té molta ambició, però jo crec que és un llibre que accepta aquest punt d'escepticisme, i ell mateix juga molt sovint en el propi llibre amb la idea de dir, bueno, sempre que una empresa gran diguem que volem col·laborar, perquè vam col·laborar per exemple moltíssim doncs, amb ONGs, Greenpeace, etcètera i tal, que dius, són els primers que escalaven el meu edifici per posar cartells, i per tant, gent amb la qual habitualment m'hi confrontava, i ostres, són d'empara els que ens han ajudat a ser més ambiciosos i exigir coses que fa uns anys demanàvem, no? Per tant, jo crec que l'acceptaria, aquest. Però sí que us diré que és el punt feble, és a dir, molts de nosaltres, jo mateix, doncs, treballo habitualment amb molta petita i mitjana empresa, i algun dels plantejaments que fa, de vegades l'escala és molt gran. És un llibre inspirador en el què, és a dir, com hem de pensar l'empresa del futur, i jo crec que les noves generacions de gent que dirigeix empresa, no només CEO, sinó inclús d'empresa familiar i propietaris, el discurs sobre com ha de ser l'empresa també ha canviat, i si penséssim en clau de comarques gironines, doncs estic segur que gent, doncs, no sé, com en Francesc Julià de Cape Home, veu diferent l'empresa, inspirant-se en tot el bo del que va fer el seu pare, per dir un cas, però en aspectes com la sostenibilitat i a més hi són molt presents. No? Poso aquest exemple per dir, bueno, el què jo crec que és molt inspirador, el com també hi ha un conjunt d'accions que van fer, explica casos de diverses empreses. Alguns principis, i amb això també vaig acabant. És un llibre que parla molt també de rendibilitat, perquè a vegades quan parlem de sostenibilitat, d'impacte positiu, sentem molt en tot el bo que pot arribar a fer l'empresa, i en aquest cas també explica com l'empresa en aquell període de 10 anys va aconseguir una rendibilitat acumulada del 292%, i la contrasta amb diverses empreses del mateix sector que estaven en camins diametralment oposats. De fet, explica un cas d'una OPA que li feia una altra gran companyia,
amb principis diferents, i també ens explica una mica com aconseguir aquesta rendibilitat. Hi ha alguns temes molt interessants, per exemple, una de les primeres decisions que pren el Paul Polman a la seva empresa és decidir eliminar les reunions i donar informació trimestral, que era una obligació que tota l'empresa que està en borsa doncs, sap que li pertoca i que normalment, igualment, els accionistes li acabaven reclamant. Va ser una de les primeres decisions que va prendre els primers mesos, quan va creure que no podrien fer fora, perquè l'acabaven d'anomenar i va dir si he de fer canvis profunds, els he de fer ara a l'inici. Això, com quan comencen els mandats municipals, ara miro l'alcaldessa, quan comences un mandat municipal, si has de fer una cosa molt important, canvia-la, no? A l'inici, perquè si no després potser el dia a dia no et deixarà. Llavors, jo hi pensava aquests dies, no? Que quan veiem el cas de Grifols, per exemple, pensava quina dependència, no? Que tenim de la borsa, de l'estat d'opinió. Clar, en aquest cas, un empresari o un CEO que diu, no, escolti, s'ha acabat donar informació trimestral perquè ens orientem tant al curt termini que això liquida sempre qualsevol actuació que vagi en la línia del que planteja aquest llibre, no? Per tant, si vull grans resultats a mig termini o a llarg termini, el curt termini l'he de gestionar d'una manera diferent. Tens una frase del Peter Drucker, que també és d'aquests gurus de gestió empresarial també molt conegut, que em va agradar molt, que deia, el Peter Drucker deia, el benefici és l'oxigen, podríem assimilar-lo a l'oxigen per les persones, però en aquest cas per les empreses, els beneficis per poder seguir funcionant, no? Per seguir respirant. Però el mateix Peter Drucker deia, ara, si pensem que viure és respirar, segurament tenim una visió molt limitada del que és viure. Doncs el mateix succeeix a l'empresa, no? Si pensem que el benefici és l'únic objectiu d'una empresa, segurament la visió de la companyia també serà molt, molt limitada, no? I amb aquesta idea també la vincula molt amb els temes de RMSD, que és un tema que tots els que hem estat en l'entorn indi sempre hem parlat molt, política industrial, política de RMSD, d'innovació, doncs en aquest cas també és un element clau. I quan tu penses en trimestre, les inversions de RMSD, que són arriscades, complexes, de resultat doncs, incert, no són les que prioritzem, no? I en canvi, en un entorn pensat a llarg termini, això canvia. De fet, un dels temes més interessants que planteja és com fan tot un programa de 10 anys, de tots els impactes que esperaríem aconseguir d'aquí 10 anys com a organització, molt vinculats amb aquesta idea de reducció d'emissions, que coneixem tots, però també de reducció de consums d'aigua, de com aconseguim funcions, de que tothom tingui un treball digne, no només l'empresa, perquè un altre tema també que en el llibre planteja molt bé, és com moltes empreses multinacionals durant molts anys han estat externalitzant a la cadena de valor tot l'impacte ambiental. Moltes vegades empreses que es presenten com, escolta, jo estic fent bé les coses, quan analitzes en detall la seva cadena de valor, els seus proveïdors, t'adones que molts dels seus proveïdors no estan fent bé les coses. No? I per tant, un dels primers o dels temes que també reforça molt és com fa aquest treball amb la cadena de valor, no? I com canviar plantejaments que dius, potser fa uns anys, quan com a Unilever, si no la coneixeu, trobareu quantitat de marques que en el vostre dia a dia feu servir, des de desodorants, sabons, productes alimentaris. Diu, abans l'objectiu era fer un producte que fos bo, és a dir, que a la gent li agradés i que fos segur allò que donaven. I en canvi, avui a dia d'avui hem de pensar com es produeix, com es distribueix, com hi participen els proveïdors i com ho fem tot d'una manera més responsable. És un llibre que ens parla molt de lideratge. Jo crec que qualsevol que li interessi tots els temes de canvi, de gestió del canvi, de com impulsar una agenda del canvi, és un llibre que ens parla molt, no només d'uns valors, sinó d'uns propòsits. A vegades hi ha una pregunta recurrent, no? És a dir, la meva empresa o el món seria millor si no existís la meva empresa? Llavors, a partir d'aquest concepte tan ampli, va desenvolupant una sèrie de reflexions sobre valors, propòsit i cultura empresarial. De fet, expliquen que un dels grans canvis que va tenir Unilever més enllà de temes de retorn econòmic també és d'atracció. D'atracció de talent jove, de molta gent jove que veien que dintre de la gent que volia fer carrera professional en grans multinacionals, en grans empreses, i veien una companyia doncs, havia posat una sèrie d'elements sobre la taula que potser d'altres no havien fet. També de l'impacte de no fer, perquè sí que a vegades juguem molt amb la pastanaga i el pal, no? És a dir, la pastanaga de dir, ostres, això és positiu i ens ajuda, però també que succeeix que no. I també hi ha un munt d'exemples d'empreses que han perdut prestigi, però també a la vegada han perdut econòmicament moltíssim. No? El cas de Volkswagen doncs, apareix molt sovint com un exemple paradigmàtic de gran empresa que enganya, no?, en un moment donat, com això doncs, té una sèrie d'impactes en la resta.
com jo em dedico també al món més dels clústers i per tant de la cooperació, i també veig aquí doncs, alguns dels pertinents, no, que durant molt de temps, en Robert Mas, que va ser durant uns anys, a part de president del clúster de l'aigua, va ser un dels fundadors. És un llibre que parla molt sobre crear associacions en el sentit de col·laboracions entre tota la cadena de valor, que potser és molt òbvia, de com col·laborar amb competidors, que és un tema que culturalment probablement a tot arreu és complicat, però diguem-ne que hi dona cabuda d'una manera molt rellevant de tota una sèrie de factors que tenen a veure amb com produïm, com consumim, com tractem a tota la cadena de valor, que són precompetitius, és a dir, ningú comprarà el producte a priori per aquest fet, i pots contribuir a ajudar el conjunt del sector a fer-ho millor, i el trobo molt interessant. I també com en un moment donat decideixen sortir d'un conjunt d'associacions, d'identitats, que creia que anaven alineades en una direcció contrària. No? I explica molts casos en com de vegades l'empresa, el seu discurs pot estar alineat amb el que diem, no? De tenir menys impacte o de ser més sostenible, etc. Però que a vegades utilitza determinats lobbies on ells també hi participen per fer un discurs que sigui contrari. No? I de fet explica com una de les decisions que prenen més complicades en un moment donat és deixar la Cambra de Comerç americana, perquè havia fet molts discursos precisament lluitant per intentar ser més laxa en tot el que tenia a veure amb les exigències pel canvi climàtic. I per tant, abraçant part del discurs potser més trumpista, de negació del canvi climàtic. No? I per tant, Gilbert en un moment donat decideix deixar la Cambra, una sèrie d'entitats també d'exportació i de més, que anaven en una visió d'aquest tipus. No? I per tant, contra altres tipus d'aliances que potser no eren naturals amb algunes grans empreses, però també amb altres tipus d'actors que sí que estiguessin molt més alineats amb aquest I ja per acabar, dues idees últimes que crec que el llibre també tracta molt bé, és a dir, ens explica tots com abordar aquells temes que tothom sap que hi són en qualsevol empresa, especialment d'una dimensió com aquesta, però que normalment les companyies no volen parlar-ne, no? I ens diu què succeeix quan tu ets present a tot el món i vols internacionalitzar i et trobes corrupció en molts àmbits, no? I per tant, com això va ser un repte per ells com a empresa si volien fer bé les coses, o els sous dels directius, de com s'havien incrementat de manera exponencial els sous de directius i com s'estava gestionant o com van decidir emprendre una sèrie de canvis, que si després voleu en el debat doncs podem comentar alguna cosa, de com canviar alguns elements vinculats per exemple, amb els impostos, no? I posa molts exemples, a dir, ostres, beneficis que han tingut grans companyies com Amazon versus els pocs impostos que paguen, no? I com moltes empreses fan enginyeria financera per no pagar impostos i diu, una empresa amb propòsit, una empresa que vol crear valor, una empresa que creu en una sèrie de valors que l'han de fer diferencial per ser competitiu, l'únic objectiu per ubicar-se en un lloc o l'altre no hauria de ser, no? És només on pago menys impostos i com faig enginyeria financera per no pagar-ne. Fins i tot temes que els afectaran més molt directament. Si sou més del sector alimentació, doncs segur que coneixeu doncs, temes com l'oli de palma, que és un d'aquells grans mantres entorn a l'efecte del consum de l'oli de palma, el creixement o la deforestació que ha implicat a molts llocs com Indonèsia i de més, i com és un repte que a ells, que eren un gran consumidor d'oli de palma, els hi genera, no? No només en clau de sostenibilitat, sinó que decisions que en teoria podrien ajudar a intentar mantenir aquesta biodiversitat en aquests llocs on s'estaven talant i deforestant hectàrees i hectàrees, a la vegada també té un impacte social molt rellevant. No? És a dir, què fem amb tota aquella gent que treballava en aquell sector i que de cop els hi traurem això i quins impactes podria generar. I finalment, jo crec que una reflexió sobre la defensa de l'empresa, és a dir, jo crec que aquesta idea que en Índia hem defensat molt que la indústria, l'empresa, el centre d'entendre, no?, també el nostre entorn, fa una defensa d'aquesta empresa del proper segle, que ha de tenir plantejaments totalment diferents. De fet, en molts llocs va afirmar, no?, de manera amb una certa recurrència, que és probable que els nostres fills o nets no entenguin no només el nostre comportament com a consumidor, sinó també que els hi costi entendre què és el que feien algunes de les nostres empreses, en el qual doncs, el compte de resultats era l'únic objectiu que calia esperar, un cert individualisme doncs, que se suposava en un determinat tipus d'empresa, una vocació pel creixement, no, diguem-ne, que manifesta, no té cap sentit quan analitzes
com està l'entorn en el qual estem, quina és l'evolució. I a vegades utilitzo un símil que a mi m'agrada especialment, i amb aquest acabaré, de que de la mateixa manera quan anem a una botiga i hi ha aquell típic cartell de que si tu trenques alguna cosa t'ho quedes, i, bueno, jo crec que ja també a vegades tots com a societat, però també la pròpia empresa, sembla que obviem que estem posant en risc alguna peça que és molt fràgil i que potser després no podrem recuperar. El problema és que quedar-se allò tampoc servirà per res absolutament a ningú, no? De què servirà tenir molts beneficis per quan al final probablement tinguem un entorn que no pugui sustentar tota l'activitat de l'empresa. Jo és un llibre que el recomano i que dona per pensar i que avisa les limitacions d'un llibre, com succeeix en la majoria de llibres de management, això, doncs, els llibres locals no ho tenen, no? Que parlen molt d'entorn més de proximitat. Els llibres, sobretot, aquest és un llibre doncs, americà, pensat per la gran multinacional, per un punt d'ambició a vegades potser exagerat, que quan mirem el nostre entorn costa més identificar-se, però que crec que en la base pot ser notablement inspirador.